plantejament, perquè és dimarts i 13, és un dia que per als supersticiosos podria ser un dia de mala sort, per altres senzillament un dia més. Anem a preguntar-li a la nostra sexòloga per amb ella què és un dimarts i 13. Pilar Ribes, què tal? Bona tarda, què tal? Avui és que la maquilladora m'ho deia, diu, t'has adonat que avui és dimarts i 13? Dic, sí. Diu que no ets supersticiós. A mesura que em faig gran ho perdo, això. Ja no ho soc. No ho soc tant. Bueno, a veure si amb els anys guanyes altres coses més d'índole sexual, dona, sí. Doncs mira, jo crec que estaríem contents, no? Sí. Avui parlarem d'un tema que no sé si és mala sort patir-ho o és un problema fàcil de solucionar. Ai, és molt mala sort perquè a més és molt poc freqüent. És a dir, avui parlarem del vaginisme. El vaginisme és un trastorn que a tothom li sona com a etiqueta així molt fashion, però es dona en la... Home, fashion, vaginisme... Bueno, sona així molt tècnic, no? Però anem a explicar-ho en senzill què és, no? El vaginisme és una contracció involuntària, és a dir, no és que la senyora vulgui fer la punyeta a la seva parella ni que vulgui ficar-li difícil l'exploració ginecològica al pobre metge, però a vegades els metges li diuen a la senyora relájese, relájese que voy a... ¿Cómo me voy a relajar si no depende de mi voluntad? És involuntari. És a dir, és una contracció involuntària dels radials de l'entrada de vagina, és a dir, del terç exterior, no? És a dir, allò a la que detecta que ella va passar alguna cosa, sigui una exploració, sigui una autoaplicació d'un tàmpax, també pot ser una cosa que no inclogui una altra. Tu sola pots trobar-te a casa en la situació de dius, ara me vaig a ficar un tàmpax que me vaig a la piscineta, i que no pots. Això és molt dur, quan et passa. Llavors, això a partir de quina edat pot començar a aparèixer aquest problema? Normalment, a la persona que li apareix és que ja li ha aparegut d'entrada. És a dir, és molt poc freqüent el vaginisme de caire secundari. És a dir, gent que ho ha tingut en un principi és la gent que ens trobem més en consulta. És a dir, la gent un dia va a fer uso i disfrute de su zona i com que no puede, no? I dius, caram, què passa aquí, no? Diuen, bueno, doncs a la vegada que t'ha passat una vegada això, què passa? Que t'agafa certa angoixa i dius, a veure si... I la següent vegada és, me tornarà a passar allò? Només fas que teoria d'autocompliment. Si comences a dubtar de, podria ser que em passés, o por que et facin dolor, a veure si a mi... És això, és la por al dolor? És un dels factors psicològics que més pesen. La por al fracàs, que no puguis fer-ho, la por al dolor, per X qüestions, no? Per exemple, les primeres relacions sexuals fan molta por, no? T'imagines que allí ves a saber la destrossa de l'himen, què passarà, no? Doncs això fa que sigui un factor de risc, un factor predisponent, que en diem. Per què passa això? Doncs què se desencadena? Se desencadena un procés fòbic horrorós, és a dir, la dona comença a pensar que ella no podrà, i això t'ho diuen molt en consulta, jo m'hi trobo bastant, la gent comença a dir que no podrà, que això només li passa amb ella, i sí que passa amb una població, un tant per cent de població minoritari, és a dir, estem parlant les dades que he recuperat a nivell nacional, doncs per allà el 5%, entre el 3 i el 10% com a màxim a nivell mundial, és a dir, és poca la població, però clar, la persona que li passa, imagina, el Mariví, que a tu et passa això. Però llavors això és diferent a la manca de desig? No, una dona que tingui un vaginisme pot tindre un desig estupendo i està superapetent i tindre una lubricació fantàstica. Tot molt bé, arriba el moment i, vamos, s'ha esfondrat el túnel del Cadí, no entra ningú. És a dir, no hi ha manera de produir un coit. I la dona ja vol. O sigui, i a més té la parella de tota la confiança del món. Jo, per exemple, els casos que em preocupen més són els casos que tenim avui en dia en consulta de gent que tenen 30 molts, 40 pocs, porten molts anys de casada o molts anys en parella i volen tindre canalla. Clar, per Bluetooth encara no s'ha descobert el mètode per quedar-se embarassada. Però, escolta, igual apareix ara una aplicació de l'smartphones i ja està, Podria ser. Però d'entrada com que no és possible encara fer això amb l'smartphone. Però clar, el problema és que aquesta dona comença a angoixar-se i com més s'angoixa, pitjor per mi, pel terapeuta. És a dir, perquè l'únic que aconseguirem és ficar més pressing, no? Doncs imagina quin problema té aquesta dona. Vol quedar-se embarassada, no hi ha manera que entri el coll i a més portem un munt d'anys ja intentant-ho. O sigui, la gent tarda mínim 5 anys en consultar-ho. O sigui, fins que se n'adona que això és un problema passen 5 anys. Que se n'adoni és una cosa, que ho consulti, és a dir, que li digui al metge de referència o que comenci a fer alguna gestió perquè la cosa vagi bé, passen 5 anys, i 7, i 12. Jo, a l'inici del programa, quan explicava que avui parlaríem d'aquest tema i que estaries amb nosaltres,
no deixa de ser molt tabú encara el tema del sexe i que costa molt arribar al terapeuta. Moltíssim. Però si la gent és reàcia a anar a consultar una deformitat d'un dit d'un peu per un alus valgus, si a la gent li costa, com que el peu no l'ensenyo, doncs imagina la teva sexualitat. La gent no ho consulta a no ser que estigui amb l'aigua al coll. El que nosaltres intentem des d'aquests espais com el Cafeïna és intentar conscienciar la gent de que això és una cosa normal de la teva salut, salut sexual, salut mental, salut de la pell, salut de tot, salut alimentària, salut estètica. Doncs hem de normalitzar-ho, perquè nosaltres estem aquí, Mariví, perquè els nostres pares ens van fabricar amb molt carinyo. Sí o què? Sí, jo crec que sí, vamos, el Jaume no s'acaba fent la Lolita, però jo crec que sí, que no sóc adoptada. Mira que la Lolita ens està veient i ja saps que la Lolita és molta Lolita, eh? Però jo crec que nosaltres hem sortit tots d'una relació sexual. Vull dir, no sé si hi ha molta... viva el multiorgasmo, però vull dir, el tema està en que tots tenim una sexualitat i l'hem de poder gaudir. I no ens esperem a que la cosa se'ns desbordi, no esperem a que la parella ens fiqui un ultimàtum. Clar, molts homes de dones que pateixen vaginisme els acaben donant l'ultimàtum. O lo hacemos o te dejo. Clar, imagina't anar a la consulta de la Pilar amb aquesta pressing de Pilar, me jugo el matrimoni, depèn de tu. Això m'ho fan a vegades, m'arreen allí la patata calenta i dic, jo soy inocente. És a dir, comencem a parlar el cos. El que passa és que amb molta picardia els sexòlegs i les sexòlogues ens portem a la parella, perquè a vegades les dones són dolentes retransmitint la informació. És a dir, els diem, mira, durant un temps ens hem de donar un marge perquè en lloc de que sigui ell el que vingui i et faci una penetració, que sempre que t'hagi de fer una estocada, com si matéssim el toro, dic que has de ser tu la que t'hi representis, vull dir, que t'hi assentis a la cosa. I diuen, llavors què és? Que jo li faig l'amor al meu home en lloc del meu home a mi? Dic, home, en principi, sí, hauria d'anar així. O sigui, hauríem d'intentar que ell se fiqui una miqueta les mans a la nuca i aguanti l'estandarte i que tu siguis la que t'hi posis una mica a sobre i siguis la que controlis. Clar, això a vegades les dones diuen, sí, és una qüestió anatòmica i postural. Doncs mira, a vegades sí, a vegades sí. El que passa és que després, moltes vegades, l'home està tan agobiat de que ha de col·laborar en que la dona això li vagi bé que ells acaben fent una disfunció erèctil. És a dir, peguen un gatillazo, se'ls hi va la trempera, i acostumen hi ha un contrabalanceig de símptomes, de coses. Però bueno, ens n'hem de riure una mica, ho hem d'intentar parlar una miqueta. Treure ferro, Treure ferro, com sempre, i riure molt. En consulta ja riem molt els pacients i jo. És un trastorn, no sabria dir-te si és un trastorn, el vaginisme, o és un símptoma... Es pot solucionar fàcilment o és d'aquells que quan dius mare de Déu senyor? No, a mi m'agrada bastant, o sigui, no és molt difícil, el que sí que és costós trobar l'entrada, és a dir, que la pacient li entri bé la informació que li estàs donant. Per exemple, què fem sempre en un principi? Jo els dic, mira, veiem-nos a la parella, ens veiem a tres bandes, acordem que durant un temps no insistirem allò de quiero entrar picant a la porta, que fa moltes vegades la parella, sinó que ens ho prendrem amb molta calma i després el que fem és que la dona comenci a autoconèixer-se la seva zona més pèlvica. Tu a vegades li dius a una dona, tens bidet a casa? Te dius, sí. L'utilitzes per al tema de neteja de la zona? Doncs no. No ho utilitza. Tu has vist alguna vegada, has agafat el mirallet, has mirat? No. Com a que no? És un efecte fòbic, és a dir, m'he anestesiat de ginolls a Melic, no vull saber res. Per què? Perquè és font de problemes. Doncs a vegades li diem a la dona, has de conèixer-te, has de saber per on va la cosa. I dic, mira, dius que me fa cosa que allí entri segons què. Vale, fem un tracte, que hi entri algo que sigui molt teu. Per exemple, un dit. Jo sempre s'ha dit que és el dit més irreverent que tenim, no? És el dit que va al mig, que a vegades si el fiques sol fa mal efecte. Doncs aquest dit no el perdràs perquè com que s'apoya amb aquest i s'apoya amb aquest, serveix per a introduir. No és una qüestió de profunditat, no de ficar el dit fins aquí, fins a les angines. No, és una qüestió mínima. Per què? Perquè si jo noto que tinc introduït el dit i sóc capaç de contracturar el sòl pèlvic, jo notaré si puc contracturar-lo. Que no puc contracturar-lo? És senyal de que ja el portava contracturat. En canvi, si vull contracturar i veig que el moc, doncs aquests són els primers exercicis que recomanaria a qualsevol dona que ens estigui escoltant i que ho estigui patint. Fem una cosa, Pilar, com que ho fan via Facebook i també per al correu electrònic, que són temes molt delicats, nosaltres sempre aquí li traiem ferro i intentem riure de les situacions, però sabem perfectament que quan un ho està patint no és fàcil i, evidentment, quan se converteix en un problema, una angoixa, doncs si li voleu fer alguna consulta a la Pilar, doncs ja sabeu que tenim el correu electrònic a la vostra disposició, és cafeïna@lleidatv.cat, és aquesta la nostra adreça electrònica, i si no, via Facebook
Facebook amb un missatge privat, que és facebook.com/cafeïna-lleida-tv. Ho deixem aquí. Pilar, d'aquí a uns dies tornem. Avui portes el color de la transformació de la dona, aquí total. Gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres. Demà parlem del Dia del Consumidor, tindrem també una visiteta que farem virtual al Centre d'Estètica Rama i alguna altra cosa que a partir de les 3 de la tarda us explicarem. Adéu-siau.